Venga, venga, máquina, vamos. Esto es, venga, chavales, va bien, venga, crack. A todos. Això sí. De la casa, per canalitzar cap a partir de les 12 a punt. Aplica la primera sortida dels enemics. 12 enemics el faran els enemics, 12:45 per als enemics. I a les 12... Venga, venga, venga. Venga, chavales, recto, cuidado con las escaleras, Venga, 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 que se la fe. Va, va, va. Venga, venga, Somi. Han de realitzar sobre 2 rodes i després els queda aquest 1,5 quilòmetres restant per finalitzar. Què ha passat? Hòstia. Joder. Venga, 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 Ponte las escalas y venga, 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 venga. Va, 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 ánimo, ánimo, ánimo. Va, va, va. Venga, venga, máquina, vamos. Vamos, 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 recto, Bueno, és que de fet tots els que arribaven esquitxats perduts, però de la cara i tot. Venga, venga, recta, Venga, venga, venga. Cuidado con las escaleras, Vamos, vamos, vamos. Vamos bien, venga, venga, tío, venga, venga. Vamos, recto, chavales. Ojo ahí la escalera. Venga, tope, máquina. Venga, venga. Va súper, tío, va súper, venga, máquina. Vamos, Venga, tope, vamos.